electrònic i el cens universal s'activaran en les eleccions agràries d'aquest 25 i 26 de març. Es tracta d'un sistema que podria representar un abans i un després en futurs comicis electorals i que permetrà que més de 20.000 pagesos professionals exerceixin el dret a vot a través de dispositius electrònics. Qui fa el primer pas perquè hi hagi un vot electrònic en el nostre país és precisament el sector primari. I això ens enorgulleix. És la primera vegada que a Catalunya, i concretament a l'administració catalana, organitza unes votacions on el vot és electrònic. Un vot que es pot realitzar o a través del mòbil, sempre i quan doncs, hi hagis fet un procés anticipat, que va acabar el dia 12 de març, que te rebies un codi, i amb la teva identificació i amb el teu propi mòbil, el dia 25 doncs, podies votar. I si no, hi haurà uns punts d'assistència al vot electrònic, on aquest dia podràs anar presencialment i s'ajudarà aquella persona a votar, però amb una tablet. El vot serà amb una tablet, per tant, serà electrònic. No hi ha cap paper, no hi ha cap sobre. En total, el Camp de Tarragona tindrà 24 punts d'assistència de votació per facilitar-la, malgrat ser el primer cop que s'aposta de forma íntegra pel vot electrònic. Des de les administracions confien en que la participació serà important. Tot plegat servirà per designar els membres que formaran part de la taula agrària, l'òrgan de diàleg permanent entre el sector de la ramaderia i l'agricultura i el govern. En total, són 4 les candidatures que es presenten en aquests comicis: Unió de Pagesos, Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, l'Associació Agrària de Jóvenes Agricultores i la Unió de Pequeños Agricultores i ganaderos. Per obtenir representativitat, els organismes hauran d'aconseguir un mínim del 15% de vots vàlids. Els resultats es donaran a conèixer divendres, últim dia de votació, mitja hora després de tancar l'urna electrònica.